Hola, bones, què tal, com esteu? Soc en Jaume, aquí d'Immobiliària Espígol, que avui em toca ensenyar-vos un altre pis. Aquest pis està a lo que és a la zona de l'Eixample Sud, els Químics, i que, com veureu, és un pis preciós que està decorat amb molt bon gust i amb els espais molt ben aprofitats. No us el perdeu. Som-hi! Doncs bé, aquí ja estem al pis. Com veieu, tenim aquest petit passadís on a la dreta tenim la primera habitació, una habitació individual, molt maca. On seguim, i a l'esquerra ens trobaríem la cuina i el primer bany. Un primer bany complet, amb dutxa, bany, la pica, un bon mirall. Abans d'anar cap al menjador i la sala d'estar, passarem per la cuina. Cuina completa, com veiem, molt àmplia. Aquesta zona d'aquí darrere que tenim és la zona de safareig, també molt gran. Com veiem, els espais en aquest pis estan molt ben aprofitats i a més està decorat amb molt bon gust. I passem cap a la zona del menjador. Aquí tindríem la taula per menjar, on aquí hi ha l'escala que pujaria a la segona planta, perquè com sabem aquest és un dúplex. Aquests espais d'aquí estan aprofitats per aprofitar tots els espais possibles de dins de l'habitatge. Tenim aquesta sortida, que avui és un dia de pluja, però fins i tot també veiem lo ben aprofitada que està. Les finques d'aquí davant no es poden construir més, per tant ens toca el sol del migdia cap a la tarda, perquè l'orientació és molt bona, dona sud. Aquí tenim un racó molt càlid, que seria la zona del sofà, com veiem amb aquest acabat amb la paret. Molt maco. I en aquesta estança el sostre era alt als dos costats, tant a la zona de lo que és el menjador i tant a la zona de sala d'estar, però la propietat va decidir fer aquest fals sostre, per dir-ho manera, per tenir-hi un estudi. És com un despatx. Llavors bé, anirem amunt ja per les escales. I ens trobem la part de dalt amb dues habitacions dobles i un bany complet. Aquí tindríem la primera, on aquesta finestra ens entraria el sol de dia, és a dir, de la primera hora del matí. En aquesta igual, veiem que la disposició és diferent, però tot i així molt ben aprofitada. I passem al bany. És un bany complet, molt gran, amb dutxa en aquest cas, i banyera. Veiem que els espais estan molt ben aprofitats, per tenir aquest racó, per exemple, per llegir o per acabar-se de vestir. I tenim aquí la zona més d'estudi, podríem dir, o despatxet. Acabem ja el vídeo fent una ullada des de dalt a lo que és la zona del menjador i la sortida, i comentar-vos que qualsevol dubte que tingueu, no dubteu en fer-nos un truc i que estarem encantats de resoldre's. O si no, a través de la web de www.espigol.com, ja sabeu que ens podeu contactar. Moltíssimes gràcies. Adéu.